El sector de la distribució, els reptes i oportunitats futures centraren el programa Material Sensible especial a Acima, emès ahir a Canal 4 Televisió. Abans d'entrar en detalls, el director general d'Acima, Alejandro Sáenz de San Pedro, aprofità per anunciar la data elegida per a la presentació del segon volum del llibre Empresarios con Valor, una obra que permet conèixer el sentir i el pensar dels empresaris d'Acima en primera persona. Ha llegado el momento, el día 9 tenemos la presentación, hemos esperado mucho, porque queríamos encontrar el momento y el entorno adecuado para estar a la altura de los verdaderos protagonistas, que son 26 empresarios, pero es el ejemplo de los empresarios de Baleares. Entonces, ahí mucha gente se va a ver reflejada. Cal destacar que el sector de la distribució representa el 5,6% del producte interior brut de les illes. Existeixen més de 1.300 empreses a la nostra comunitat que s'hi dediquen, de les quals un 6,7% s'ubiquen als polígons de Son Castelló i Can Valero, amb un percentatge de facturació, aquestes empreses ubicades a Acima, del 21,5% del total. Nosaltres també, jo sempre ho dic, nosaltres ens hem de fer valer, en el final. El món de la distribució és un sector que no és que ignorin, però no li donen la importància que tenen. Quan li donen? Quan no tenen el nostre servei. No m'equivocava quan vos deia que sou invisibles, però imprescindibles. Yo creo que esa es la frase del vespre. Se ha humanizado, pero también lo han pasado muy mal, pero muy mal. O sea, lo que ha pasado a la hostelería no lo podría ni explicar. Era muy difícil hablar con ellos, porque ahí tenías que tener mucha empatía y al final estaban como tú, pero nuestra parte invisible no era tan fácil de ver. Nosotros también estábamos sufriendo detrás, porque si el restaurante no abre, nosotros no le vendemos. Nosotros hemos subsistido pues gracias a los pocos particulares que había, los supermercados, pero no es suficiente. Ens veiem venir una pandèmia, ens veiem venir un problema, però sí que és vera que no ens imaginàvem que fos tan llarg ni que dugués aquestes conseqüències. Quan hi havia crisi, se guanyaven, pot dos bé, però se guanyava, cobrir els gastos, pagaves a tothom. Aquesta crisi ha estat una crisi com la que no hi haurà. S'han posat una sèrie de mesures necessàries. Els ERTEs eren necessaris perquè la gran partida de gastos d'una empresa, com tots sabem, és personal. Els ICOs eren necessaris, però siguent temes necessaris no són suficients. O sigui, això és que pugui agafar qualque cosa, simplement el que li haurà ajudat és a poder arribar fins en el punt on estem. I des d'aquí aprofito per dir a tots els empresaris mallorquins que hagi arribat aquí és un verdader campió, és un verdader lluitador, perquè no vull parlar en passat, vull parlar en present. No és gens fàcil. Recordin que poden tornar a visualitzar l'espai Material Sensible especial Acima en qualsevol moment, cercant Canal 4 Televisió a la plataforma YouTube.